pregunta hauríem potser de reformular-la una mica, és a dir, clarament les institucions culturals han de tenir una vocació de ser independents, sobretot independents del poder polític partidista, i aquesta vocació vol dir poder actuar de manera lliure i sense condicionants, però crec que la pregunta potser també hauria d'anar una mica més enllà i preguntar-nos com poden ser independents o què han de fer per ser independents. I aquí hauríem de distingir entre les diverses institucions culturals. N'hi ha algunes que per la seva mateixa estructura i composició inevitablement dependran sempre de fons públics, mentre que d'altres poden tenir altres o han de buscar altres vies de finançament que supleixin o complementin el que els ve els fons públics. Perquè al final la millor manera o una de les úniques maneres de garantir aquesta independència és que tinguin una certa independència econòmica. Això també passa perquè les institucions culturals estiguin molt ben gestionades, orientades a l'eficiència i que ofereixin uns productes de valor que el públic consideri interessants. No tant perquè els hagi de comprar, és a dir, no és una qüestió de negoci, sinó perquè és una qüestió de viabilitat i d'impacte. En la mesura en què el que ofereixen és interessant per a la societat, això també fa que els poders públics tinguin més dificultat d'absorbir-les, domesticar-les, o en el context català fins i tot d'arribar a destruir-les si parlem del poder espanyol en aquest cas.